Bones! Aquí estic de nou per fer-vos un videotutorial el més ràpid que pugui i comprimit que pugui per fer edició d'àudio. Us mostraré dos programes, dos aplicacions en el núvol que són ideals per treballar amb el Chromebook. Per què dos? Perquè directament no he trobat una que sigui gratuïta i que permeti fer tot el que a mi m'agradaria que permetés. Llavors, n'he trobat dos. La primera que us ensenyo és aquesta que esteu veient aquí, que és Twisted Wave, que pots fer moltes coses, però només amb una pista. O sigui, no pots fer barreges de música, veu... No, només una pista. Podràs fer-hi efectes, però només una pista. Un cop ho tinguis fet, podràs exportar-lo a un MP3 que te pots descarregar en el teu ordinador o guardar-lo en el Drive. I la segona de les pàgines és aquesta que és Soundtrap, que també us ensenyaré a entrar-hi i a utilitzar-la de manera senzilla. És multipista, però no et permet fer efectes perquè és de pagament. ¿Vale? Llavors anem a la primera. La primera, l'única cosa que hem de fer, entrant aquí a Twisted Wave, és online i després sign-in. Entrarem amb el nostre compte de Google de l'institut. I jo entro amb el compte de l'institut, igual que vosaltres. Molt bé. Llavors, a vosaltres aquí no us apareixerà res, sí? Jo selecciono, faig delete i és això el que veureu vosaltres. Llavors el que haureu de fer és new, empty file, un fitxer nou, i s'obrirà aquesta finestra nova i això és un programa d'edició d'àudio bàsic. Els programes que s'instal·len en els ordinadors, tipus Windows, Mac i tal, també són així, bueno, i molt més complexes, no? Però realment aquest teniu lo bàsic. Teniu una part inferior on es veurà la ona del que direu, del que xerrareu, i després tindreu aquí en Effects diferents cosetes que es poden fer. Faré una prova i les provatures us les deixo a vosaltres. Anem a gravar un tall. Per gravar un tall és tan senzill com venir aquí que posa record i ara està enregistrant la meva veu. No sé si ho veieu, suposo que sí, però esteu veient una ona dibuixada que es va dibuixant a mesura que parlo. Ara faig stop recording, i aquesta és la ona. Si jo ara faig play, i ara està enregistrant la meva veu. No sé si ho veieu, suposo que sí, però esteu veient una ona dibuixada que es va dibuixant a mesura que parlo. Ara ja està, sí? Doncs ara vaig a fer només un efecte que és molt vistós i que ajuda a entendre una miqueta com funciona tot plegat. Change pitch and speed. Vaig a fer un canvi en el pitch. A vegades triga una mica, a vegades pensant... I ara està enregistrant la meva veu. No sé si ho veieu, suposo que sí. Faig apply directament, vull això. Sí, però esteu veient una ona... Ja ha aplicat tot aquest canvi. Puc seleccionar un trosset d'aquí l'entrada que no vulgui. Simplement arrossego i faig suprimir. I l'ha esborrat. Fins i tot aquesta part del final, que també havia dit alguna cosa que no tocava, mireu. Doncs aquest ara del final me'l puc esborrar seleccionant i suprimir. I ja el tenim. Podem fer una altra cosa que és molt interessant, que és un segon efecte, i ja no us ensenyo més per aquí, que és el de normalize, que serveix per quan tens trossos de la ona molt alts, que el volum és molt alt, i altres que són molt baixos per intentar igualar-los. Això és interessant. Us ensenyo què es fa per aquí, normalize, hi ha diferents valors que es poden posar aquí. Això s'ha anat provant, Si alguna cosa no us va bé com ha quedat, feu aquí desfer i ja està. Ara ja tinc la meva pista feta, creada i la vull descarregar. Molt senzill. Venim aquí a File, fem Download i ens diu que serà un MP3 de tots els formats que té, que n'hi ha molts, no us compliqueu ara mateix, un MP3, li posem un títol, per exemple, veu de prova. I aquí tampoc no cal que canvieu res. Feu download i se us descarregarà en l'ordinador. Vosaltres ho veureu una mica diferent perquè és un Chromebook, però en essència fa el mateix. Com que és un Chromebook podeu decidir si voleu guardar en el disc de l'ordinador o si voleu posar-lo directament en el compte del Drive, directament descarregant, recordeu això. Doncs ja està, ja ho tenim fet.
ja puc sortir d'aquesta finestra i, com veieu, aquí m'ha quedat la nova gravació que acabo de fer. Ara us ensenyo el segon, Soundtrap. Per poder entrar a Soundtrap hem de vigilar molt. Hem d'estar posats aquí en Music Makers, hem de fer login després i ens tornarà a sortir una finestra per poder fer l'inici de la sessió en Google. Fem aquí, inici de la sessió, i fem un altre cop, triem el compte de l'institut. Ara està carregant coses. És molt possible que aquí us hagi sortit en el mig una finestra grossa de publicitat. Busqueu una creu. També, si és la primera vegada que entreu, us sortirà de quin país sou, quina edat teniu. Bueno, busqueu una edat de major d'edat perquè si no quedarà capat i no podreu treballar. Ja sé que no s'hauria de dir això, però si volem fer la feina, doncs ho heu de fer. Llavors, podeu fer ir a Studio i quan aneu a Studio se us obrirà l'editor d'àudio, que és relativament similar al que hem vist. Aquí podem triar aquesta opció de música i el primer que podem fer és afegir una pista, o bé per aquí, a l'esquerra, o bé per aquí en el centre, añadir una pista. Vull fer una pista de veu. Doncs ara està a punt per poder enregistrar la pista. Igual que hem fet abans. Faig gravar, prepárate, 3, 2, 1, tal. Ja està, ara sí que està gravant una nova pista d'àudio. Com veieu, no necessitem l'altre programa per gravar-ho, però amb l'altre programa podem fer-hi efectes, amb aquest no. Molt bé, stop. I ja tenim la nostra primera pista d'àudio. Si vinc cap aquí i faig play... Ja està, ara sí que està gravant una nova pista d'àudio. Com veieu, no necessitem l'altre programa. No sé si us heu fixat, però la meva veu se sent amb un reverb, com si estigués a dintre d'una església. Això és aquest control d'aquí, del reverb. Es pot eliminar abans de gravar. Però, com que en principi nosaltres ja ho hem gravat amb l'altre programa, més coses que podem fer. Una de molt interessant és posar-hi música. Podem fer pianos, teclados. Vaig a triar un piano. Sí? Doncs podria fer rec i stop. I aquí tinc el meu petit tros de gravació. Ho vaig a treure perquè, evidentment, això no serveix per res. Una cosa molt interessant, que és el bucle de música. Aquí, en aquesta nota que hi ha aquí a la dreta, si us obre tot un desplegable amb tipologies de músiques que podem posar en bucle de fons. Per exemple, si jo trio rock i aquí a baix hi ha molts tipus. No sé, per exemple, a veure aquest com sona. És una mica bàsic. A veure aquest. Aquest me podria ser. Llavors l'arrossego, el poso en una nova pista directament i tenim de fons música. Mirem. Ja està, ara sí que està gravant una nova pista d'àudio. Com veieu, no necessitem l'altre programa per gravar-ho. O una altra cosa que podem fer és baixar-li el volum a aquesta pista d'àudio, que se sent la música massa forta. Doncs li baixem una mica el volum. Aquesta d'aquí la podem arrossegar una mica cap aquí. I si ara fem play, què obtenim? La música. Ja està, ara sí que està gravant una nova pista d'àudio. Com veieu, no necessitem l'altre programa per gravar-ho. Però amb l'altre programa podem fer-hi efectes, amb aquest no. Evidentment he posat un bucle qualsevol, a sorts, he dit qualsevol cosa en la pista d'àudio i surt un xurro, perquè és el que és. L'última cosa que us volia ensenyar és importar l'arxiu. Podem fer per aquí, en importar arxiu, i podem agafar aquesta veu de prova que hem fet just abans. Aquí la tenim. Aquesta primera la puc silenciar perquè no se senti i aquesta d'aquí la puc posar per aquí i ara anem a fer un play. I ara està enregistrant la meva veu. No sé si ho veieu, suposo que sí, però esteu veient una ona dibuixada que es va dibuixant a mesura que parlo. Bé,
Fins aquí el tutorial. Amb això en tenim prou per fer composicions que tinguin una miqueta de complexitat. Aquest programa, el Soundtrap, té moltes opcions, molts instruments, molts efectes de veu. Es poden fer moltes cosetes, gratis, però que són efectes de veritat amb l'altre, amb el Twisted Wave. Fins aquí